وقتك Aquesta és la realitat, la trista i crua realitat. Més de 250.000 persones, la meitat de les quals nens i nenes, que intenten mantenir l'esperança gràcies a organitzacions com UNICEF. Aquesta és l'entrada al camp de desplaçats de Debaga, on cada dia arriben aproximadament de 300 a 500 persones. Es va construir per 5.000 i ara en són més de 30.000. Impressionant. Tot el que porten aquests col·laboradors de la UNICEF i també de la fundació que els ajuda és l'alimentació prevista. Sorry. Ok. He vist com l'estat islàmic matava gent, però ara no tinc por, perquè aquí al camp estem segurs. En el mateix moment que van matar el meu fill, també em van matar a mi. Hi ha 57 dones embarassades en aquest moment en aquest camp i atenció perquè en només 10 dies han nascut 9 criatures. Beautiful. Oh, I love it. Té 2 setmanes, ha nascut en aquesta mateixa tenda.